dos col·laboradors que... Entre el 1975 i el 1977 es celebrà a tots els territoris de parla catalana un esdeveniment sociocultural i polític molt variat, però amb el rerefons comú de voler recuperar drets i llibertats perduts durant el franquisme. Menorca s'uní a aquest Congrés de Cultura Catalana amb l'impuls de l'Obra Cultural Balear, Joventuts Musicals de Ciutadella i de Maó, el Cineclub Ateneu de Maó i de Ciutadella, Colònies d'Estiu, l'Escola de Teologia i la Companyia de Teatre Delfí Serra. La particularitat d'aquest moment és que aquesta història no es havia recollit, no es havia exposat, no es havia estudiat i no es havia posat en valor. I un poquet la idea d'aquestes jornades i del llibre és posar en valor aquell esdeveniment. No? Durant aquells dos anys es van celebrar concerts, representacions teatrals, debats, però també estudis des dels principis de la catalanitat i la democràcia. L'acte final va tenir lloc a Ciutadella el 10 de juliol del 77 amb un recital de la Capella Davídica i un festival de música menorquina, però n'hi va haver un altre que va ser clau. És l'homenatge a Morge Moll, un homenatge popular, no institucional, el primer homenatge que es fa per al reconeixement de la seva tasca, que va permetre dur l'exposició del diccionari que no havia arribat encara a Menorca, que circulava arreu dels països catalans però no havia arribat a Menorca, i que va impulsar que després fos declarat fill il·lustre. La presentació del llibre Reinventar-nos per ser un nou país ha encetat un recordatori d'aquell congrés que continuarà els dies 22 i 27 d'abril amb dos debats a Ciutadella i Maó i acabarà amb un recital poètico-musical dia 29 d'abril.